1973. En 1975 va a presentar la tesis de licenciatura a Mellitol, aportación al estudio del poblamiento en la zona sur del Xúquer durante la cultura del bronce valenciano. Desde 1987 es arqueólogo municipal y director del Museo Municipal de Alcira. Ha sido director de la Escuela Taller La Vila de Alcira, ha portat endavant les excavacions arqueològiques en diferents punts de la vila. Va coordinar el desplaçament al seu lloc original dels Casilicis. Va dirigir les excavacions de les ruïnes del monestir de la Murta. En l'actualitat, treballa per la recuperació i posada en valor de la Torre dels Coloms. Va posar en marxa el Museu Municipal d'Alcira, conegut com el MUMA, un repte que ha donat de si nous espais museístics com l'Endomuma, la museïtzació del Llavador de l'Alquerieta o de l'actual Museu Faller, integrat en la xarxa valenciana de museus fallers i digna mostra del que són les falles d'Alcira com a bé d'interès cultural i patrimoni cultural i material de la humanitat. Ha elaborat informes per a la declaració d'Alcira com a municipi turístic, la festa dels moros i cristians de la vila com a festa d'interès turístic local, dels dosells com a bé de rellevància local, les falles d'Alcira i la tamborada com a bé d'interès cultural i el seguiment per a la declaració de patrimoni cultural immaterial d'estos dos ben reconeguts per la UNESCO. El 30 de desembre de 2017 va ser guardonat amb la insígnia d'or de la ciutat d'Alcira. Sempre ha estat obert a totes les peticions de col·laboració que des de la Junta Local Fallera o de les diferents comissions l'han fet arribar. Per tot això, el Pont de Ferro 2022, en reconeixement al treball cultural fora de les falles, és per Agustí Ferrer Clari. Entrega el premi la fallera major d'Alcira. Bona nit a tots i a totes. En un dia tan trist com avui, són les falles les que poseu la nota d'alegria, d'humor i d'esperança. Bé, jo vull compartir este guardó, en primer lloc, a l'Ajuntament. Jo soc un treballador de la casa. També en els meus companys i companyeres del MUMA i en la família. Sempre estan al meu costat. Però especialment voldria dedicar-lo al Consuelo Cari Colomer, fallera major de la falla de la plaça de Sant Joan i fallera major d'Alcira en 1949, ma mare.